La sala de plens de l'Ajuntament de Montblanc, plena de cantaires i majoritàriament de dones, en un ple extraordinari convocat a motiu de la Festa Major. Un acte per lliurar les medalles de la Vila Ducal a tres entitats, començant per les medalles de plata per dues corals, la Flor de Lis de Montblanc, nascuda el 1992, i la de Sant Joan de l'Illa, creada el 1990. Rebre un premi una persona a títol individual és molt bonic, és d'un, però rebre i acceptar un premi en nom de tanta gent com hi ha a la coral, que en aquests moments som 41 persones, però amb els anys han passat més de 160 persones, emociona, la veritat és que emociona molt. Sí, perquè hem treballat molt durant 27 anys i amb molta il·lusió per prestar un servei no solament a la nostra pedania, l'Illa i Montblanc, que és el municipi, sinó també als pobles de la Conca, de manera especial, i a altres de Catalunya. Reconeixement amb la medalla de plata també per l'Associació de Dones del Municipi, creada fa 25 anys i per la qual han passat més de mig miler de dones. Ui, n'hem fet moltes i molt variades. Des de fomentar el que ha dit el pregó, les activitats, les xerrades, les conferències, sortides, tallers, hem fet tot, tot. I més podríem fer, però esclar, falta molta cosa. Un ple destacat per la unanimitat dels acords de concessió de les medalles de la Vila, com a preludi de la Festa Major. Aprovat per unanimitat.